Divendres, dissabte i diumenge, el Consell de l'Esport Escolar de Barcelona estrena nova temporada de Lliga dels Esports d'Equips de la Casa. Nens, nenes, joves, entrenadors i entrenadores, tutors i tutores de joc, pares, mares i familiars, tots plegats faran possible els primers partits de les lligues regulars del CEP. En total, es calcula que aquest primer cap de setmana participaran al voltant de 22.000 esportistes en jornades de bàsquet, handbol i voleibol. A més, en el cas del futbol, comptarem amb una novetat, i és que les modalitats 5, 7 i 11 estan patrocinades a partir d'ara per Waterwall, un dels parcs aquàtics més grans d'Europa. Pel que fa a la plantilla de tutors i tutores de joc, el CEP comptarà amb un total de 500 professionals, i de cara al material esportiu, pilotes Wala obligatòries en cadascun dels partits de la Lliga. Molta sort i gaudiu de l'esport base!